Soc l'Albert Lledó, soc escriptor, periodista cultural i professor de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. M'agradaria convidar-vos a que us apunteu o que us matriculeu al curs de narrativa. És un curs fonamental perquè té una vessant teòrica on explorarem les principals eines i estratègies del que s'han dit narratologia i té una vessant pràctica. Farem exercicis per intentar explorar la nostra creativitat, la vostra mirada sobre el món a través de l'escriptura de ficció. Aquest curs, com us deia, té una part teòrica i una part pràctica. Us servirà per més endavant construir contes, novel·les o fins i tot assajos. Us convidem al curs de narrativa perquè a partir de la teoria, però també de la pràctica, podrem explorar temes tan fonamentals com el conflicte narratiu, els punts de gir, la creació d'expectatives o com es creen els personatges. Aquí, a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, podrem explorar-ho tot amb un grup reduït d'un màxim de 12 persones i on podrem fer de l'escriptura un art i també un ofici.